l'Ajuntament de Can Ferrerons és un edifici octogonal, un edifici d'esbarjo, on els romans, bueno, el propietari, practicava l'òtium amb els seus amics. És un edifici que està dins d'una propietat més gran. S'ha excavat tot al voltant l'edifici de Can Ferrerons, excepte a les zones que donen al carrer, que aquesta doncs, està per veure. O sigui, de fet, l'edifici no està acabat d'excavar. Li falten aquestes miques dels extrems que donen cap aquí, cap al sud i cap a l'est. Però tot l'altre, al voltant de l'edifici, sí que es va excavar i es va veure bé que no hi ha res més. És com un pavelló dins de la zona de poblament més àmplia, on, ja dic, el propietari de la casa es reunia amb els seus amics, amb els seus companys, amb la gent doncs, amb la que ell volia fer negocis, on tenia tractes de diferents ordres, i allà doncs feien banquets, feien els banys, i practicaven, doncs ja dic, això que els romans en deien l'òtium, que és doncs, la conversa filosòfica, la conversa al nivell cultural, històric, literària, i també, al costat d'això, les coses més pràctiques doncs de negocis, no? Aquest jaciment està situat entre el mar i la Via Augusta, un lloc ideal. I després, tota aquesta zona del Maresme, ha estat de sempre una zona agrícolament molt rica perquè té un microclima, el Maresme, que afavoreix i és un dels primers llocs on floreix aquesta producció de vi que va ser tan important a l'època a l'imperial romana, als finals de la república, als començaments de l'imperi. És una zona potent. I és que a partir d'aquest octògon central donen a una sèrie de sales radials. I això és, bueno, és una distribució, diguéssim, arquitectònica que no és gens habitual. En tot el món romà es donen poquíssims casos. I per tant s'ha de concloure que això doncs, és un caprici arquitectònic d'un propietari que mira, que s'ho va voler fer així. Va tenir aquella gran casa que es va construir Neró, on la sala principal, el menjador principal de rebre de Neró, era la gran sala octogonal, que era una sala octogonal que tenia aquesta estructura, o sigui, és un octògon que dona a una sèrie d'habitacions laterals. I aquestes habitacions és on s'instal·laven els triclinis per fer els banquets. Es reutilitzen totes les seves estances per usos de tipus pròpiament agrari, s'hi construeixen premses al mig de la sala del frigidari o de les termes, la zona de la piscina dels banys freds, doncs allà es posa una premsa de vi i el que és la piscina és el cup per recollir el most, es reconverteix en això. Les grans sales de rebre de la casa s'omplen de dòliums, aquestes grans tenalles que posaven els romans en el celler per deixar el vi a fer-se bo. I és a dir, es converteixen doncs, això, en zones de cellers, en zones de premsa, en zones inclús de forns metal·lúrgics, o sigui, una zona absolutament rústica. Això és el sistema de calefacció de Can Ferrerons, així exactament. És quan... Mira, això és el tepidàrium i això és el caldàrium. Aquesta porta dona al frigidàrium, que és això que us deia que en època tardoromana o tardoantiga, doncs aquest espai d'allà es converteix en una premsa i aquí és on l'únic reducte que queda habitat de la casa es recullen, diguéssim, per viure. Tenia un doble terra. El terra que es trepitjava i que es veia estava per aquí. O sigui, que tu no veies ni les columnetes, ni les arcades, ni res. I per aquí hi havia un forn que s'alimentava i que produïa aire calent que passava cap aquí i que com sortia doncs, per les parets. La paret tenia
doncs, també un doble espai, no? I tenia uns tubuli, uns tubs, per on pujava l'aire calent amunt, i aleshores això tu no ho veies perquè anava arrebossat i justament pintat amb aquestes pintures. I aleshores hi havia aquest tiratge de l'aire calent que sortia del forn, alimentava això, escalfava el terra, o sigui, era una calefacció de terra radiant, que en diríem ara, i llavors l'aire calent tirava amunt, les parets, per tant, també s'escalfaven i marxava per pau. I, com a estrella, Can Ferrerons, el jaciment més important que tenim aquí, i això ho hem fet doncs, com a recurs didàctic i com a explicació perquè tot el poble pugui assabentar-se mentre Can Ferrerons doncs, no s'hi pot accedir per qüestions de seguretat i per qüestions de que encara no està realitzat, doncs pugui venir aquí i tenir a disposició la informació. Res, aquí tenim una mostra de material procedent d'allí de Can Ferrerons on hi ha, doncs, per exemple, aquesta clau romana, que és tan mona, perquè és que sembla ben bé una clau actual, oi? I això que és una eina de cirurgia, per fer cures. O un podall, que bueno, està una mica trencat i rovellat, però és que són iguals els podalls aquests d'època romana que els podalls que encara es fan servir ara. O un ganivet, que figura't, clar, això és ben elemental. Aquestes monedes... El Ramon Coll és el descobridor d'aquest jaciment. I una de les persones que l'ha escalat. I, bueno, doncs amb ell i una altra persona estem en tot el procés d'estudi. En Josep Font, que és el que també va estar dirigint alguns anys l'excavació, és del procés d'estudi. I tenim també al darrere l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica, pel qual jo treballo, que també està interessat en que això tiri endavant i que aquest estudi es faci i que es doni a conèixer aquesta joia de l'arqueologia catalana. És una de les millors viles romanes de Catalunya, jo diria doncs, que l'Occident europeu. Per què? Perquè una sala a vuitavada, planta octogonal, tan fantàstica, molt poques n'hi ha. No? O sigui, ha estat molt depredada al llarg del temps perquè està coberta de marbres i de mosaics per tot arreu, després va ser reutilitzada per espais industrials i això la va fer molt mal. I a mi, si vols tocar doncs, el petit cor, doncs és el lloc que es va trobar doncs, el mobiliari reutilitzat, no estava la seva funcionalitat primera de 126 de la via, de l'Isini segon. Vull dir que és l'únic mobiliari trobat d'aquest emperador i només gravat per ells, perquè els altres que s'han trobat doncs, estaven aprofitant elements anteriors. És a dir, que el jaciment de Can Ferrerons és realment principalíssim doncs, per premiar que té aquest tresor, sinó per tot Catalunya i per tot el que és el món romà.